Si sóc sincer, el que representa és el treball que has fet, diríem una recompensa. Sona molt poc èpic, però és de veres que moltes vegades s'escriu per a no res i esta vegada s'escriu per a almenys un reconeixement i que tinga més lectors que el que tindria un text que si no, no n'hauria tingut tants. A veure, el premi per el que és un premi d'assaig que ha guanyat una obra que va sobre la reflexió sobre el nostre poble en realitat, jo la dedico a tota la gent que creu que encara som un poble i que fa per actuar en conseqüència, sincerament. És una reflexió de per què es va frustrar una via a la modernitat per a la cultura, diríem, d'elit o la cultura cortesana en el Regne de València en l'edat moderna. El motiu principal per a que aquesta obra li resulti interessant a un lector és llegir la contrahistòria. Vull dir, el que t'han contat no és com te ho han contat o no és del tot com te ho han contat.